¿Puedo ya? Bien. Bona tarda, ens trobem a la catedral de Castelló d'Empúries. És una catedral gòtica, és molt maca, són les 4 i mitja de la tarda, 4 i mitja PM, bé, o les 5, segons m'informen, bé, les 5.05, el temps passa que no vegis, no? És una clara variant del tòpic del tempus fugit, no? Que el temps, doncs, això flueix doncs, d'una manera desorbitada, no? Llavors, bé, simplement el que farem nosaltres és fer un petit treball, doncs, sobre el que seria, bàsicament, l'església pròpiament dita, o catedral. Analitzarem una mica llurs parts i en farem un exhaustiu... Farem un anàlisi, sí, però clar, si no em deixeu, si no em deixeu acabar, doncs és complicat el fet aquest d'acabar, no? Llavors, bé, simplement la petita introducció doncs, que he dut a terme en aquest parell de minuts en els quals han estat d'un irrisori brutal perquè jo m'he petat el cul, però aquests d'aquí al costat no vegis ja. Per tant, muy bien. Seguimos en esta catedral, por lo que se ve no nos hemos movido mucho del ambiente. Estamos oyendo de fondo el Salmo 147 del Stabat Mater de Giovanni de Palestrina, que fue un compositor italiano del Renacimiento. En la parte de atrás, atrás mío, podemos encontrar, y quizás la cámara lo esté grabando, un órgano que, bueno, es un instrumento musical que consta de 120 tubos y que, por tanto, pues es un instrumento muy, muy bonito, que data del siglo XVI, concretamente. Bueno, ens trobem davant de l'escultura de Jesús, un personatge molt important en la nostra religió, el catolicisme, cosa que jo no comparteixo, és clar. I doncs, com ha dit ja el nostre company, el senyor Gil Gassó, el Crist doncs, és una figura molt important en la religió catòlica, no? És un personatge que va viure aproximadament 33 anys, tot i que, segons certes versions, doncs, en podia viure 35 o fins i tot 38, no? No està clar. Sens dubte, és una persona tan important... Bé, és una persona tan important doncs, que fins i tot la història es marca en dos períodes, no? Abans d'aquest personatge i després d'aquest personatge. Bé, per part meva doncs, suposo que tot està clar. Si hem d'afegir alguna cosa més ja ho farà alguna altra persona que no sigui jo. Bona tarda! Ens trobem a la catedral de Castelló d'Empúries. Ara mateix estem veient a dos personatges que estan mirant les columnes. Els anem a fer unes preguntes. Bona tarda, senyor. Com es diu? Hola, bona tarda, senyor. Jo em dic... Em dic Matías Prats o Mateu Prados. Bueno, li farem unes preguntes, senyor Sapineu. Només faltaria. Vale. Ah, i el seu company qui és? Per cert, ja tens el teu compte taronja. Mira, ING Direct, un altre banc, cada dia el de más gent. Procedirem a l'anàlisi de la columna que tenim darrere nostra. Bueno, senyor Mateu, què ens podria dir d'aquesta columna? Oh, és una columna... Bé, podem afirmar que és una columna coríntia. Doncs té una mica de base. Mentre les dues columnes que tenen base són la coríntia i la jònica, per tant la dòrica no es pot incloure, hem afirmat que és d'ordre coríntia. Per què? Vegem-ho. A dalt de tot, hi ha unes fulles tancant, no hi ha volutes, per tant no pot ser jònic. Per tant, ha de ser coríntia per força. Llavors, què més podem observar? Hi ha pedres, lògicament. Si hi ha pedres, les pedres es diuen carreus i la disposició d'aquests carreus doncs, forma una determinada estructura no? que s'anomena quadràtum.
És a dir, que tots els carreus són iguals i estan ben disposats. Llavors, aviam... El que seria la... Els carreus doncs, formen unes estries, eh? Les estries són aquests espais així, i llavors podem afirmar que és una columna que no té èntesi. L'èntesi és un fenomen que es produeix quan la base és més gruixuda i la part de dalt s'escurça doncs, en quant a la mida. Això és degut perquè l'ull humà, l'ull del gòtic, no? Doncs no era perfecte i per tant sempre hi havia petits defectes òptics doncs, que feien que no fos d'una perfecció total, no? I bé, a part que és una columna que és molt maca, perquè aviam, Pili... De maca no té res. Home, sí. No sé. Hombre, està aquí per decoració, no, Mariano? I així ho està xavent de los socialistes? Bé, doncs això, no? Ja? Sí? Bueno, tot seguit procedirem a l'anàlisi del sostre. Cosa que podem veure per aquí. Li farem unes preguntes al senyor Matías, a veure què en pensa. Ep, ens estem veient. Sí? Gravem? Sí? Se'ns veu bé? És que aquesta nova perspectiva no és gaire... Sí? Bé? Bueno, senyor Matías, què en pensa del sostre? Sí. Què hi veu? Molt. El sostre és molt alt, no? Llavors, em penso que sí. Si no estic equivocat ja... Té 9 voltes de creueria. Les voltes de creueria són quan es creuen, lògicament creueria ve de creu, doncs, per tant és això, i llavors també hi ha l'absis. L'absis és la part de darrere, és la part de l'altar, i bé, a part d'això doncs hi ha aquestes columnes, que també n'hi hauria d'haver 9, efectivament n'hi ha 9, de les quals 3 d'elles són adossades. Bé, 9 a cada banda, lògicament. N'hi ha 3 que són adossades a la paret. I llavors, ometent una mica doncs, el tema del sostre, podem afirmar també que hi ha, per la percepció doncs, dels nostres ulls, i els laterals doncs, estan plens de decoracions religioses, com és normal i habitual en els casos d'una catedral. Clar, lògicament no hi trobaràs pirines, no? Lògicament, sempre i quan, entenent-la, Doncs clar, no hi trobaràs pirines perquè no és una apotec, Apotec és farmàcia en alemany. Però no ens desviem del tema, o sigui, no em desvio del tema. I bé, per concloure el petit parlament, que ja m'enrotllo massa, doncs... Res, això, el sostre és alt, jo sóc baixet... Sí, són els contraris que s'aplanien amb en Lepi i en Blas, no? Barrio Sésamo, que bàsicament és el que aprenia jo perquè a casa eren molt pobres quan jo era petit.